tinc 53 anys, tota la vida he fet el que s'esperava de mi, la part racional, sense tenir en compte els meus sentiments. I arriba un moment que me'n dono compte de que no sóc feliç, que no estic completa, de que em faltava el més important, que era estimar-me. Quan me dono compte d'això, dic, escolta, posa't les piles i persegueix la teva felicitat. I llavors és quan decideixo això, que realment sóc una dona, que tota la vida ha estat fent veure que era aquell home i l'hereu que s'havia d'esforçar per això, però que no escoltava el cor. I llavors és això, quan començo el trànsit. És que el Josep no era el Josep, era la Josephine. I perquè, clar, fa molts anys que em sento dona i em vesteixo com a dona, la intimitat i era el meu gran secret. I eren aquells moments que tenia de felicitat. I llavors dius, més clar no ho pots tenir. Diu, sigues sincer amb tu mateix, escolta el teu cor i tira endavant. I clar, el que és molt important és que aquí te gestionen la targeta sanitària amb el teu nom sentit, et gestionen el certificat de faig constar on el teu nom sentit és el que se t'ha d'adreçar tota l'administració a Catalunya. I això t'ho gestionen aquí. A més, també, com que hi havia algun tema legal que em preocupava, me van concertar aquí mateix, al despatx d'allà al costat, una entrevista amb una advocada d'aquí de l'Ajuntament i me va assessorar sobre els passos que havia de fer, com els havia de fer perquè aquest tema legal no se'm girés en contra. O sigui que no només hi ha la part de trànsit, sinó que també hi ha l'assessorament a la dona de temes jurídics. Hem de veure d'on partim. Partim d'una persona que no s'agrada, que no s'accepta, de que no somriu i ara, per fi, se sent bé amb si mateixa, gaudeix del moment, s'emociona, plora, riu. És com tenia que haver nascut, però he trigat 50 anys a néixer on realment me tocava néixer. El Josep era un bon tio, i es va guanyar un entorn molt maco. Evidentment que, clar, tenim una edat i les meves amistats també. En molts casos són la primera dona trans que coneixen, tenen molta curiositat, no ho entenen, però estan al meu costat. I igual que jo transito d'home a dona, ells transiten en veure el que és el procés i també estan transitant d'una cultura patriarcal que tenim totes amb una manera de veure la vida més oberta i diferent. I tinc amics de 40 fins a 90 anys i tots estan fent un trànsit tal com estic fent jo, perquè estem canviant la manera de veure les coses. Ser dona en el cos d'un home als anys 70 i 80 era quasi per anar a l'infern directament, no? Clar. I, evidentment han canviat molt les coses. I dels darrers 5 anys cap aquí, moltíssim. Perquè jo ja m'havia plantejat de transitar fa temps
i no hi havia ni els mitjans, ni la informació, ni l'entorn estava preparat. I ara, a poc, la societat s'està obrint. La meva afició de sempre ha sigut el ciclisme. Vaig en bicicleta des dels 15 anys i bé, jo tinc la llicència de fa 20 i molts anys. Total, que arriba al final d'any, diu, tinc que renovar la llicència. Dic, jo, a veure, he començat a transitar, jo sóc Josefín, jo vull una llicència amb el meu nom. Molt bé. Em poso en contacte amb ells i em diuen que és impossible. Que no, que el que posi el DNI. Ostres, dic, i ara què fem, no? Dic, llavors no me la trec. I vam començar a moure, a fer trucades, van estar a Igualtat, i me van assessorar i dic, vinga, fem-ho. Clar, hi ha una llei del Parlament de Catalunya, no? La d'Igualtat, la que dèiem abans, que diu que a mi, si jo em sento dona, a Catalunya no hi ha d'haver ni cap administració ni cap organisme que em discrimini pel fet de ser dona. O sigui que si jo em dic Josefín, la meva llicència de ciclisme ha de ser de Josefín. Ells van fer grans esforços per posar-se al dia. Des de PATS van fer grans esforços per tenir totes les coses a punt. Secretaria General de l'Esport també va col·laborar molt i vaig aconseguir tenir la meva llicència de dona trans a la Federació Catalana de Ciclisme. Tenim la idea inicial de que la LGBTI-fòbia ha estat i continua estant. L'únic que hem de fer és visibilitzar-nos per tal de poder plantar-li cara tant des de la institució pública com des de l'associacionisme o el moviment social. Llavors sí que és veritat que nosaltres hem tingut un increment també d'aquestes denúncies, però sempre volem pensar que no és tant pel fet de que la societat no avanci, sinó avancem al ritme que es pot i a poc a poc ho anem veient amb les diferents lleis que hem anat aconseguint, perquè al final és una lluita constant tant, ja ho dic, des de l'administració pública com des del moviment associacionista. Per tant, sí que hi ha un increment, però volem pensar això, que no és per un retrocés social, sinó perquè es coneix el servei i sobretot hi ha una sensibilització en què hi ha coses que no podem permetre. Justament ara estem en un moment en què en tota Europa el feixisme està creixent. Llavors això també no volem agafar com un retrocés nostre, sinó una mica la societat que és diversa. Dins d'aquesta diversitat el que estem veient és que la part que abans era la part més reprimida, en aquest cas el col·lectiu LGBTI, cada cop té més força i al tindre més força planta més cara a aquest feixisme. Per tant, sí que és com a més latent i es veu més que no potser fa uns anys. Al llarg del 2022 i de fet entrades del 2023 i fins ara que s'ha aprovat, però encara s'està aplicant i molt de dubte de ho faig ja, m'espero que estigui ben aplicada perquè sí que al final és una formació que s'ha de fer a nivell estatal i hi ha molta gent que l'ha fet i altra gent que encara no l'ha fet i aquest dubte sí que és com el primer dubte quan arriben de vale, vull fer el canvi de nom de targeta sanitària però també vull fer-me el canvi de nom del DNI. Llavors sí que aquesta llei ha afectat molt a aquest tràmit, perquè abans sí que era com no, has d'anar primer a trànsit, has de fer un informe de disfòria de gènere, has d'aportar 8 documents que acreditin que fas servir aquest nom i ara és com a molt més fàcil de no, mira, vas al registre civil, agafes hora i t'expliquen les 4 coses que has de portar i comences el procés. De fet, ja tenim persones que ja estan en el procés del canvi. No és algo que diguis, no, és que la gent jove, com ho està veient a la tele, que és el que ens intenten vendre, no és una realitat. O sigui, hi ha molta gent que és més gran i que en veure tot això també i veure l'acceptació social que està tenint ha donat el pas a dir, vale, doncs ara ja sí que em toca a mi.